Que llavors no era molt petita, eh? Perquè hi havia 4.000 habitants. Només hi havia 13 carrers, eh? Llavors. Hi havia el carrer Nou, el carrer Capçavila, el carrer Sant Feliu, el carrer Sant Bartomeu, el carrer Sant Miquel, el carrer del Pont, el carrer de Roca Provera, el carrer de Gers, el carrer de Sant Josep, el carrer Sant Antoni, el carrer de la Pau, el carrer de l'Agonia, el carrer de Palmes i la pujada a l'estació. Només hi havia aquests carrers llavors. Proclamació de la Segona República, el 14 d'abril de 1931, s'iniciava un període ple d'il·lusions i esperances. 5 anys després, el 18 de juliol de 1936, l'exèrcit es sublevava al Marroc i a Catalunya, el poble i les forces d'esquerra frenaven l'aixecament militar. Al carrer, la CNT i la FAI es feien amb el poder. Començava la guerra i començava la revolució. El dia 18 de juliol, no sé si era un dissabte o una vigília d'alguna cosa, però varen venir uns còmics de Barcelona a fer teatre, varen fer teatre al Silviano, que sé que varen anar-hi, vull dir que aquí hi havia tranquil·litat en aquell moment. A vegades hem de pensar una cosa, ara quan passa una cosa, ara, 2000 i pico, quan passa una cosa, a l'altra part del món ens n'entrem l'acte, per la ràdio o la televisió, sobretot la ràdio. Bueno, en aquella època, a Barcelona ja devien anar maldades, potser, o bastant, i més pànic en general, però com que no hi havia ràdio, ni televisió, i diaris, no en parlem perquè prou, es podia parlar de coses, però, doncs, tranquil, i van fer teatre i això. És la primera notícia de la guerra, que la mare ens diu això, que aquest dematí no podíem pas anar a missa, i nosaltres ja ens vam espantar una mica ja. A casa ja es van veure una mica, un cos una mica estrany, la cosa és així, però no. Pel demés vàrem anar fent aquell dia res més, però després van anar venint coses, aquells milicians que corrien pels carrers, ells i elles, amb pistoles i amb tot això, fent registres, i tot plegat ja ens vam posar una mica amb atenció a el que podia passar. Els de la FAI van fer a la plaça Sant Fortià una barraca i cada dia et posaven una pissarra, una frase diferent. I un dia van posar: si renegues de la FAI, seràs penjada com un xai. Aquella em va fer molta por. Vaig anar a casa més poruga, perquè havia dit mal de la FAI, i em semblava que em tenien d'agafar. I cada dia posaven una frase diferent, però de la que me'n recordo més és aquesta: si renegues de la FAI, seràs penjada com un xai. Jo també tenia por, esclar, perquè com que era dels feixistes, pensava, ja, si ara te la carregaràs també. I ell, ja ho sabem, com que havia sigut alcalde en temps de la dictadura, doncs també estava espantat. Ens en vam anar a la bola. I vam viure tota una setmana en una casa de pagès de la bola que en diuen el Prat de la Bola. I vam anar allà i aquella gent, si mare de Déu, digueu-vos aquí el temps que us calgui, perquè el meu pare també el coneixien ja, com que el Prat de la Bola havia sigut d'uns que ell havia administrat,
per això de seguida ens van conèixer, ens van fer passar. Ui, bé que vam estar allà. Esclar, no saps com aniria la cosa, eh? Ens va anar al bosc, que va fer molta gent, que marxaven de casa seva, i anaven a amagar-se per les cases de pagès o al bosc o allà on fos, per precaució, senzillament. Que no sabies com aniria la cosa, perquè a la vista del que passava a Barcelona dius, ep, cuidado, ja si ens la carreguem també nosaltres. Com que el meu pare tenia això pendent, això deia ser de cal entendre la dictadura, també això li feia por. I llavors, un dia, quan varen cremar els sants de l'Iglésia, la meva mare uns plors allà a casa. Assumpción, tu aniràs a buscar la Rosita, que diu que és allà a l'Iglésia, que treuen sants per cremar-los. I jo, però com voleu que hi vagi, aquí deu haver guàrdia tot arreu. I d'això, i uns plors, i... Uf, i dic, bueno, ho provaré. I vaig anar cap allà, pel carrer d'aquí cap a Sevilla, hi havia un home alt, amb una escopeta, no podràs pas passar per aquí. Un basto! Fora! Vaig recular, llavors vaig anar per la plaça Nova, i per allà que ensenyant hi havia un que feia cara de més bona i faci. I no sé què li vaig dir, i d'allò, i te plat, zzzt! Corrent. Tu, vine aquí, que no es pot passar. Ja vaig haver passat. I vaig entrar a l'església i vaig veure la meva germana que anava... Ui, esbarada, l'havien ben com drogada. Rosita, per la mort de Déu, la mare plora amargament. I jo també, per què fas això? I uns plors, uns plors. Marxa cap a casa i deixa'm estar, estava com drogada. No el vaig pas poder fer venir. I llavors me'n vaig tornar a casa, vaig dir, la mare, no hi ha per res a fer, eh? Dic, uf, dic, em pensava que me llançarien aquell pilot en a mi tot. I van venir els milicians de llavors i ens van fer aixecar de tots i ens van fer anar per força. Ningú s'hi va oposar perquè cap aquí, vinga, va. Aterrar sants i portar trastos cap allà a la plaça, a cremar-hi. Sí, sí, jo hi vaig ser-hi. Jo era dalt, volia fotre la queda de creu d'alta baix, ja veies. Sí, no. Però hasta quan van treure la de l'Iglésia que ho van cremar, tot ho van cremar allà al Firao, i tant que sí. A tu vaig explicar que la cendra les va comprar l'avi Plàcid, que el temps que vam fer recades i en ells i coses d'aquelles cendres de l'hort que va quedar, com que d'allò, doncs de l'hort, va fer unes planxes que feia ell, ja ho... Va comprar en el comitè, Mira, es veu que tot es comprava i es venia abans. Ara també per això, eh? Però vull dir que això no, eh? Ai, senyor. Llavors varen posar l'església per mercat. Quan la varen tenir buida, van fer mercat. Llavors no hi havia Tiberi, llavors van haver de tancar. Llavors hi van fer el parc mòbil de camions, que varen aterrar per la part de darrere del pati que donava l'escola, doncs era l'altar, i allà van aterrar l'altar amb les portes portalades ben grans, i llavors de la part de la plaça van treure totes les columnes, que era maquíssima, les portalades eren maquíssimes, van treure totes les columnes i ho van fer tot llis, i van treure les ceres i tot una pendent, i allà hi havia els camions. Llavors també va ser presó. Quan va haver acabat la guerra, també va ser presó. La tensió per la guerra anava pujant de to, i a finals d'agost de 1936 es produïen els primers assassinats a Torelló. El punt culminant es va produir a mitjans de setembre amb l'arribada al poble d'un camió ple d'homes armats. 19 torellonencs van ser assassinats. Esclar, jo estava a la Corbina, treballant. I a mitja tarda va telefonar algú, no sé qui, i el director, el senyor Gelegués, ens diu, nanos, devien ser les 4 de la tarda aproximadament, agafeu la bicicleta, aneu a casa vostra, de dret, i no us trobeu enlloc, però ràpid. Està bé. Marxem, arribem aquí, i quan entrem a Sant Josep, tu mira el Sant Josep, tot tancat i barat, les persianes totes tirades fins a baix, i ni un ànim enlloc.
un poble mort. Fot una impressió, allò. Quedes petrificat allà. I quan va arribar a Sant Josep, aquí la cantonada va passar un home corrents. Nanos, no, cap a casa! I cony, encara més pressa. Arribo a casa i ja hi havia el meu pare, la meva mare i el meu germà, tots eren allà i tots ja tancats. No vam ni sopar, res, perquè estava tot el poble terroritzat de tal manera que dius, què és això? Què és? Això, si no ho vius, no ho entens. I és un dia que el que ho va viure de prop no se t'esborra mai més, això. Bueno, vàrem esperar a les 11, les 12. Aquella nit no vàrem dormir. No vàrem dormir. Cap a la matinada, el meu pare no es podia d'allò més, perquè, clar, sense la vista i tot això, doncs, tenia angoixa i tenia de tot, i el vàrem fer anar a dormir. I que no dormia. I a les 7 del matí se'ns presenta un senyor que es deia Quintana, que tenia cotxes, que feia com de taxista, eh? I deia, mira, porta'ns a tal lloc, tot l'altre, era com un taxista. I ens va dir, us porto la mala notícia, eh? Diu, els germans estan morts, diu, els han matat a Santa Maria de Corcó. I diu, i què han fet? Diu, oh, diu, jo he pogut enterar-me de que els han enterrat al cementiri de Ses Corts, de Sant Martí de Ses Corts, que estan enterrats allà. I bueno, jo dic, com pot ser? I, però com els han... Mira, un forat i tots allà, una fossa. Bueno, com ho vàrem rebre? Com ho vàrem rebre? Res, no sabíem pas, no ens deien pas res ni els uns als altres, només plorava. I jo el que em va impactar més va ser que vaig veure el pare i la mare, perquè llavors els matrimonis davant de la mainada no s'agafaven la mà, ni es miraven, ni es feien cap carícia. Antigament era així, era una cosa molt, molt severa, us havien de fer respecte, no sé. Jo no els havia vist mai a fer-se una carícia o agafar-se la mà, no ho havia vist mai. I aquell dia els vaig veure a la cuina, així que tenia la porta ajustada, jo vaig anar per obrir-la i els vaig veure tots dos plorant, abraçats. Ben abraçats. Em va... Encara no hi puc pensar. Em va impactar molt. Durant la guerra el meu pare es trobava que li deien, Joan, has de portar una caixa de morts a la Mambla, al cementiri de la Mambla, allà sota la carretera, la Cuneta, baix. Hòstia. Agafava la caixa, no, llavors, no, esclar, no teníem ni cotxes ni teníem motos, eh? No teníem res. Es carregava la caixa a coll amb una correixa, com aquell que porta un feix de llenya, i cap a la Mambla, i pel camí anava pensant, collons, poder és la teva, saps? Poder és per tu, hòstia. I quan arribava allà, ja veia uns allà que... Té, vete, aquí el tens. Encara se'm fotien, saps? Mira, aquí el tens. Hòstia, és fulano aquest, sí, mago. A la millor era un prou conegut, saps? Vinga, cap allà i cap a dalt, cementiri, a la Mambla, enterrar-lo a la Mambla. Qui diu a la Mambla? Diu, doncs, aquí a la carretera de Manlleu. Sí, em van anar a buscar una a la carretera de Roda. Després dels primers mesos de guerra, el maig de 1937, la CNT i la FAI perdien el control de la situació davant les forces polítiques. El govern recuperava el carrer i la revolució era aplastada. Quan van entrar el guàrdia de Sau, quatre tiros, de seguida, corrents, van matar, mai he dit, bueno, cap a... Corrents, van amagar, al comitè, se van anar al comitè. I van, el guàrdia de Sau va anar al comitè i els va fer presoners, està clar. Els va portar en camions, van passar per allà davant del carrer de la Pau. Aleshores jo, sí que estava, aquell era, els vaig veure, eh? I les dones allà cridant i cridant i tirant pedres i botelles i de tot. O sigui, mira, ens vam anar allà davant del comitè, eh? I cada tipus que sortia dels que ja coneixíem, dels rojos, li feien mal, i a la Maria Portús li va tirar una ampolla de sal fumant amb un, i jo empaitava amb un altre, que s'anava cap al carrer de la Pau, el vaig empaitar un tros, però no vaig arreplegar-lo per res, que era del carrer Nou, i
també. Ens coneixíem tots. Doncs tots hi vivien miatins i allò. Era un campo de gramanta. Jo no soc pas franquista, eh? Perquè jo anava a la zona de... Jo del Rojos, jo no soc pas franquista. Però... El veig que us vaig a dir, jo no soc pas franquista, però si en Franco no hagués guanyat la guerra, encara estaríem en guerra. Digueu compte que us ho dic, que encara estaríem en guerra. Perquè a llavors, entre el PUM, els de la FAI, els de la CNT, els de l'UGT, havien 50 partits durant la guerra i tots volien manar. Si no guanyen Franco, aquells s'haurien mort ells amb ells i encara estaríem en guerra. I llavors a Sant Sebastià, llavors va arribar, ui, una gentada de per aquí que passaven. I si res més no, pa i plàtano, pa i plàtano se'l menjaven. Ui, que gent, que gent, que nois, que nois, que d'això. Ah, i les coses tal com siguin. Allà, els primers dies no en responc. Però hi va haver un ordre d'aquelles tan sèries. Tan sèries. Per això es va guanyar la guerra. Perquè si no hi hagués hagut ordre, no s'hauria pas pogut guanyar. Impossible. La guerra feia el seu curs i a Torelló tota la indústria es dedicava a la producció militar. Bona part dels homes eren al front i les persones que s'havien quedat al poble intentaven portar una vida normal amb les limitacions que imposava la situació. Algunes activitats, com el culte religiós, s'havien de fer d'amagat. Ah, la meva mare, en temps de guerra hi anàvem. Sí. Sí, sí, el temps de guerra. Amb mossèn Mas, que deien allà, on és ara Can Rossell, allà un pis que hi vivia un capellà, hi anàvem unes quantes senyores, jo no conegui anar mai, però la meva mare hi anava. Era molt devota, però després ja va perdre. Després ja ho va perdre, però la veritat que hi anava, eh? I em sembla que el mitjà últim ho devien saber, perquè ho sabien tots si ho volien. Però devien pensar que són quatre marujos que facin el que vulguin. Ho dic jo. Sí, esclar, hi anaven el diumenge de bon dematí. Els duros de plata, els duros de plata, que eren grossos. Les tuberies de plom, n'hi havia de molt gruixudes, perquè abans tot anava amb plom. Doncs els grans tuberies que es colgaven eren de plom. Doncs la meva mare agafava la tuberia de plom i tots els duros a dintre. Aquella gran tuberia, quan ho tenia ple, la colgava a l'hort i deia, si mai vinguessin i volguessin fer un sot, els diria, au tanto, que em rebentareu les canyeries. Molts tenien cèntims, però de bons no van ser bons. Van ser dolents, eh? Molta gent va quedar sense cèntims. Perquè els de la guerra que anaven corrent, ja en corrien, ja alguns no van servir. De la farga a la cambra, eh? Ens portaven unes càpsules així. Nosaltres les transformàvem a base de passades, diguem-ne, les transformàvem amb la bala. En plàcido, perquè a dins de la bala hi va plom, ja podeu saber. Bueno, la bala és coberta de ram i a dintre és plena de plom. Fèiem allò i arribaven i les anàvem passades fins a tenir la forma. Unes la tenien, diguem, amb la punta rodona, les altres la tenien amb la punta així, punxeguda, eh? I anàvem fent les bales d'aquesta manera. Va venir un tio rus aquí que ens en volia ensenyar i va resultar que era un tipus d'aquells de la revolució a Rússia, que en sabíem més nosaltres que ell. Es va acabar la guerra, eh? I està clar. Bueno, durant la guerra ens van col·lectivitzar, eh? Un dels últims pedidos que va fer varen sortir 120.000 bales en un dia. 120, eh? Aviat has dit. Han marxat 7 o 8 i m'han tornat dos. Es van quedar allà. Que també m'han tornat, perquè tenia portava una bala aquí a l'orella, perquè diuen, té l'altra, i no sé com. Però es va escapar. Amb el Farel, es va escapar, i el meu cosí, el meu cat, en Joan Berliu, va matar per la Xita, això sí, me'n recordo. I m'escrivia algunes cartes i em deien,
no juguis mai a guerra, no saps pas el que és la guerra. Aquelles ganes de pensar, saps, la pàtria o el que sigui, potser sí que n'hi ha de gent així. Però jo, amb l'experiència que tinc, aquí en aquest bando de casa, quan vam anar a la guerra no hi havia ningú, perquè tots anàvem cagats. I és ben bé que t'hi fan anar per força, perquè el que faria seria recular. Jo mateix, si hagués pogut, hauria reculat, però esclar, te'n van empenyent endavant. Allà no hi veus cap gros, eh? El més equipat, vaig veure un comandant, però tot, fins a tinent, a davant, però de tinent en amunt, tots a darrere, i al camp cap general ni cap tinent coronel ni res. No sé, en aquell hospital em van dur i allà em van fer una injecció dins l'ull, allà, llavors vaig tornar amb si. Però no sé quin hospital era ni res d'allà. I d'aquest hospital, llavors, amb un trenc de camilla, em van portar fins a Figueres, hòstia. Allà a Figueres hi havia un sanitari d'aquests del nord, de Bilbao, i em va ben rentar el cap, i d'això jo li deia, porta'm una injecció i mata'm, cago en Déu, per quedar cego fins a 18 anys veure, i ara quedar cego, mata'm, me cago en Déu. Només una injecció que em mateix li demanava. I quan em va haver rentat el cap, diu, ara te llevaré dos infermeres, una morena i una rúbia, que no hi que mirar de guapos, ja. Porta'm una injecció i mata'm, collons, a mi, home. I no hi eren allà, ja em van tocar i tot, i reunant. Vam marxar, i cap d'una mica torna a venir ell d'aquest aparecido. I què m'aparecido? Les he vist totes les dues del mateix color. Cago en Dios, ni rubia ni morena, totes les dues del mateix color. Porta'm una injecció i mata'm, home. El 4 de febrer de 1939, les tropes franquistes entraven a Torelló. La guerra s'acabava, però començava un llarg període que acabaria sent molt dur. Exilis, presons, venjances i un silenci que duraria anys. Varen entrar per aquí el Puig, que no sé com venien, tres o quatre milicianos, soldats, no eren milicianos aquests, eren, bueno, de l'exèrcit d'allò d'en Franco. I hi va haver un senyor d'aquí d'Orelló que els va rebre. I vaig quedar parat una cosa, això sí que t'ho puc dir. Quan varen enterar-se que havien entrat les tropes de Franco, aquell carrer de Sant Miquel es va omplir de banderes espanyoles. Ple, tots. Dic, espera, com pot ser això? Hi havia aquell Santigosa, aquell dels cotxes, el pare, amb aquells dos soldats, cridava, «Viva Franco, no tengáis miedo! Viva Franco, no tengáis miedo!» I llavors van obrir tots els balcons, tots, però vaig quedar parat perquè, hòstia, ja les tenien fetes, aquestes banderes, tu. Jo em vaig posar hasta a plorar, perquè vaig dir, hòstia, així de cop et sopeton, dius, hòstia, quin canvi més radical. Que mentre s'estava donant aquesta escena, que la gent, alguns gustaven, altres miraven a distància, es van obrir balcons i finestres del pastisser de la plaça i de la carnisseria del cantó. I van sortir, almenys, jo comptaria de 4 o 5 balcons o d'això, uns personatges blancs com una cera, que havien estat amagats, qui sap, els del temps, que no havien vist el sol, i d'allà, del carnisser aquest, també. O sigui, això va ser una altra llanternada d'aquelles, però la recordo molt bé, perquè secs i escanyolits, però sobretot unes cares blanques com d'això. Quan van entrar els nacionals, home, ja els esperàvem amb candeletes, els nacionals, la veritat, que esperàvem per veure si s'arreglava una mica la cosa. I bé, hi va haver un destacament que eren d'artilleria, em sembla, que eren a Madiroles, que són els que van entrar aquí. I el mateix dia ja vam fer un ball allà on hi havia les Joventuts Llibertàries. Llavors hi van anar els altres i van fer un ball per... Mira, per fer l'arribada en aquests altres, eh? Ja n'hi havien de culpables, ja en van marxar ja cap a França. Si no haguessin tingut por, no haguessin marxat.
bueno, depèn, però... Por i poder... Poder per... Sí, poder no era només por, poder sí que n'hi ha que només tenien por, però n'hi havia que anar fent, eh? I molts calés... Molts calés tenien, eh? Aquests que manaven. Tothom t'aguitava una mica perquè deien que érem rojos els que havíem anat a França, però jo no era ni roja ni blanca, perquè no... I vaig anar perquè m'hi van portar un temps. I semblava que la gent, aproximadament els de classe alta, et miraven una mica estranya. Quasi bé cadascú tenia algú en un camp de concentració o aquí allà que no sabien. No tenen els camps de concentració. Llavors es vien de menester uns avals. Clar, per avalar es necessitava la firma d'un edicte que tingués carnet a Blanja, i aquí no hi havia gent. Aquí no hi havia gent d'aquesta. I l'alcalde feia el que podia, el rector feia el que podia, i recordo que hi havia, van començar a venir hi ha alguns gent gran que sí que tenien carnet, que sí de carlins, que sí d'això, que sí d'allò. Bueno, la qüestió era treure gent dels camps de concentració. Oi? I anaven venint morenos, prims. Oi? I quan els demanaves alguna cosa, tothom callava. Fora d'aquests grups que van venir ja més estimulats i que es van ficar a Falange. Però la gent no volien explicar, havien passat un drama massa fort. El pare el van venir a buscar tres vegades, em sembla que se'ns el van endur. I aquí, els que governaven, hi havia el pare, que encara és viva, la Pepita Vinyeta, em sembla, en Rafael Vinyeta. I en Rafael Vinyeta sempre ens va dir, no tingueu por, que ja jo en soc per testimoni que no li passarà. I ens el van tornar sempre, gràcies a Déu, va poder tornar. I en canvi, com nosaltres vam fer els avals per en Vinyeta, no ens van servir per res. Perquè quan van arribar els avals d'aquí a Torelló, perquè havia fet favors a moltes persones, eh? En Rafael, Déu l'hagi perdonat. I quan van arribar els avals a Barcelona, ja l'havien mort. I es van cuidar alguns d'aquí a Torelló de que no hi arribessin per no salvar-lo. Sabíem notícies d'Espanya, eh? No sé com, el meu pare potser ens ho devia escriure. Tot anava tan malament a Espanya i mataven tanta gent que com podies pensar de tornar-hi? Em semblen a mi, eh? Perquè jo tenia 14 anys llavors. No pensàvem en res, només a viure o jugar a jugar. Durant la guerra et deia que la gent tenia calés però no tenia teca. Però tothom tenia calés. I les vam passar putes tots, diguéssim, els que tenien, els que es considerava que tenien més benestar, també les van passar punyeteres, i els treballadors també, perquè no hi havia teca. Es havien d'espavilar la gent fent intercanvis i coses i d'això. Després de la guerra va ser el diferent. Hi van haver gent addictes al règim, que se les va passar molt bé, perquè varen fer estraper-lo, van tenir carta blanca per fotre estraper-lo, per d'això, m'entens? I se les van passar molt bé. Llavors només passàvem gana la classe treballadora. Els benestants, la majoria, es van alimentar i bé. I no parlem del clero, que nosaltres ens havíem de fotre el pa de blat de moro i els capellans es fotien el pa blanc. I la Guàrdia Civil i molta gent. Els que tenien calés menjaven pa blanc i els que no en teníem havíem de menjar pa de blat de moro barrejat, que hasta hi fotien sorra. I ja et dic, i farinetes i quan més un tall de cansalada o dos. Hi havia vegades farinetes a esmorzar, farinetes a dinar i farinetes a sopar. No es trobava pa, aquí no hi havia lloc, hi havia que tenien un magatzem, jo hi vaig anar-hi, eh? A l'Escarregal, i estava allà ben grillat el blat, fent-se malbé allà, i la gent no en tenien per menjar. Aquí hi havia molta pobresa, perquè les dones vídues, hi havia dones vídues amb nens, i aquestes dones podien tenir
el marit a França, el marit presoner de guerra, un camp de concentració o la presó, o mort. N'hi havia, eh? N'hi havia bastantes. I, clar, aquesta gent eren dones que anaven a la fàbrica, però tot i així tenien nens i passaven misèria. Es va organitzar el Suïs Social, que és una cosa estatal, segurament. I aquí tot allò, bueno, jo sentia dir que algú s'aprofitava, oi? Algú dels que ho administrava anava pels nens de casa seva. Sempre plou sobre mullat i com una macabra metàfora de la Guerra Civil, la nit del 17 d'octubre de 1940, un fort aiguat acabaria per emportar-se les esperances. Mig poble destruït i 64 morts en varen ser el tràgic resultat. Ens en vam anar al llit sense llum i havia deixat una espelma i els mistos sobre la tauleta de nit. Quan vaig anar per tocar-los ja hi tocava l'aigua, a la tauleta de nit. Ja no vaig poder agafar ni els mistos ni res. I ens vam trobar al passillo, volíem sortir pel cel obert, però ja no vàrem poder, perquè els del primer pis ens tiraven llençols. Però ja no vàrem poder, els llençols ja quedaven... Bueno, que nosaltres no ens vàrem poder enfilar, que allà hi havia un safareig, ja no ens hi vàrem poder enfilar. Ens en vàrem anar cap a la central. I allà a la central ens vàrem enfilar al taulell de la central. Jo volia anar-me'n cap a dalt. Per sort, l'aigua ja va aixecar la porta, que no vaig poder sortir perquè encara vaig tenir temps de quedar-me dalt al taulell. Vaig recular el taulell, la Ramona ja hi era, em vaig enfilar pel repartidor, que em feia una por quan li havia de treure la pols, però aquell dia no me'n va pas fer ni una mica, em vaig enfilar pel repartidor i a la finestra que donava a l'habitació d'ella, i allà ens vam estar tot el rato. I allà no vegi jo, en aquella pobra dona li vaig dir tot, que jo, que als meus 18 anys em tinc de morir i que em té tota la culpa i que dolenta que ha sigut. Pobra dona, i és que no sé el que li devia dir, perquè encara de vegades em parlava i m'ho deia, és que Maria m'ho vas dir tot. A l'enterro d'aquests que van enterrar, aquests 30, allà, amb caixes blanques plenes de fang, i un portava la mare, l'altre portava l'esposa, l'altre, no vull saber què, l'enterro, eh? Del carrer de la plaça Nova. I, bueno, per anar cap al cementiri, vam passar pel carrer del Pont, ple d'arbres, de tot, que arribàvem al primer pis, eh? Hi havia qui volia recuperar lo seu, hi havia qui robava lo dels altres. Aquesta era la versió. Va bé de tot. Va bé de tot. I llavors ja va haver la compra de venda de solars. Compra, venda i desventa i què sé jo què. 70 anys després, la guerra forma part del passat, tot i que encara és molt present en el record de les persones que la varen viure, en el silenci dels fills de la postguerra i en les preguntes que ens fem les següents generacions. A Torelló no ha arribat la democràcia. Se me diria una làpide que hi ha 20 i tants morts de la banda por Dios i por España. Però és que dels altres n'hi ha 80 i no consten enlloc, eh? I amb un li vaig dir, això no està pas bé, dic, jo aquesta placa no paga amb nosa a mi. Estic bé, però hi hauria d'haver-hi al costat, hi hauria d'haver dels altres. Diu, oh, diu, aquells eren rojos, ja tenien per defensar-se, diu, que aquests eren, no sé si... I havies de callar perquè, dic, mireu, diu, no us vull pas contestar, oh, no us vull contestar, perquè ja no és un lloc per discutir això, dic, però no ens entendríem pas amb això. S'ha de recuperar la memòria històrica, però al mateix temps purificar-la. I això costa una mica més. Ara en són més capaços, per això que dic que hi ha una distància ja considerable, una distància sentimental dels fets que varen passar. Però sí que s'ha de procurar parlar dels fets, de les persones, però de cap manera fer un judici de les persones. Em sembla. I treure, si és que hi pogués ser-hi, aquell esperit encara que hi pot haver-hi una mica de revenge. Perquè, és clar, si expliques tot això dels que varen matar en un cantó i l'altre els anaven a buscar, tot això, vulgues que no, toca la morbositat que portem a dintre i t'afecta. Llavors, aquí em sembla que el treball ha de ser
al mateix temps que, i això les escoles és allò on deuen tenir, hi poden fer-hi més, i és que no ho diem a la televisió, si és, al mateix temps que s'explica això, per ajudar a treure tot aquest, aquest ressentiment que es pot desvetllar contra les persones, i sobretot això, no jutjar les persones, perquè aquest va arribar a fer això i aquesta seu altra. És tan delicat, hauríem de saber tota la seva història, també. I que si jo hagués tingut la seva història, hauria fet igual, potser. I per tant, això em sembla que sí que és un paper molt important i necessari a fer.